Molt bona tarda, com estan? Benvinguts i benvingudes al Notícies. Aquesta mateixa tarda es podria signar el pacte per a formar el Consell Comarcal del Baix Camp per aquests pròxims 4 anys. Tal com ha pogut conèixer des de Canal Reus, la presidència estaria repartida en 2 anys. En els 4 anys, 2 anys per al batlle d'Alforja Joan Josep Garcia, de Junts, i els altres dos per Ernest Roger, d'Esquerra, i actual alcalde de Riudecanyes. Tot plegat en un acord on també hi entra el Partit Socialista i que s'hauria de signar aquesta mateixa setmana en una reunió a tres bandes. Això avui, però demà, dijous, dia 13, acaba el període per a poder sol·licitar el vot per correu de cara a unes eleccions generals. Un vot que ha de portar cua, no només perquè molta gent està de vacances i, per tant, es preveu que aquest vot per correu es tripliqui en tot l'estat, sinó que també ha provocat que s'hagi d'ampliar la plantilla d'estiu a Correus. Un fet que ha implicat malestar entre els treballadors i ha portat els sindicats a tornar a reclamar una revisió de les seves condicions laborals. En qüestió de mobilitat, aquesta setmana comencen les obres al tram inicial de la carretera de Reus a Cambrils. Un tall que afectarà sobretot els veïns d'Aigües Verds i Blancafort, perquè haurà de fer el recorregut fins a Riudoms i tornar per a poder accedir al seu barri. En uns minuts veiem com queda la circulació en aquest tram. En esports repassarem els 15 rivals del Riudoms en la seva quarta temporada a la Primera Nacional, una categoria que a partir d'enguany passarà a anomenar-se Tercera Federació. Tot plegat en un estiu on el club ja ha anunciat 11 renovacions. I aquest matí de dimecres l'Ajuntament de Reus ha presentat el que serà la nova edició de la Fira de Sant Jaume de Reus en el seu 678 aniversari. Com ja és tradició, del 21 al 23 de juliol, la coneguda Fira del Cavall arribarà al Parc de la Festa. Enguany, com a novetat, i per adaptar-se a les altes temperatures que es registren durant el dia, la Fira s'endarrereix una hora. Es farà de 8 del vespre fins a la 1 de la matinada. Una vegada constituït el plenari de Cambrils el passat divendres, que com saben es va endarrerir per un recurs en algunes meses electorals de les municipals del mes de maig, ja està gairebé enllestit el pacte que governarà el pròxim plenari del Consell Comarcal del Baix Camp. Segons ha pogut saber Canal Reus, Esquerra, Junts i el Partit Socialista signaran aquesta mateixa setmana un acord de govern bastant similar al de fa 4 anys. La presidència es repartirà de nou entre Junts i Esquerra, 2 anys per Joan Josep Garcia, alcalde d'Alforja i membre de Junts, i els 2 anys restants per Ernest Roger, alcalde de Riudecanyes i d'Esquerra. Tot plegat a l'espera de conèixer quin serà el repartiment definitiu de la resta d'empreses públiques comarcals. Fumata blanca al Consell Comarcal del Baix Camp. Joan Josep Garcia, de Junts i actual alcalde d'Alforja, i Ernest Roger, d'Esquerra i batlle de Riudecanyes, es repartiran la presidència de l'ens supramunicipal del Baix Camp. Aquest és el pacte al que han arribat Junts, Esquerra i PSC i que diverses fonts han confirmat a Canal Reus. Un acord del que només manca tancar els darrers serrells en una reunió que se celebrarà abans d'acabar aquesta mateixa setmana. De fet, segons fonts pròximes a les negociacions consultades per aquesta casa, mentre la presidència estigui en mans d'Esquerra, el dirigent de Junts serà president de l'empresa comarcal de gestió de residus Secomsa, mentre que els 2 anys següents s'intercanviarien els rols. En aquesta reunió pendent encara manquen per definir altres qüestions com la presidència de l'empresa pública Comaigua. Encara que la presidència estaria repartida entre els 2 partits independentistes, al pacte també hi entra el PSC, que compta amb les alcaldies dels 2 municipis més grans de la comarca, Reus i Cambrils. Un punt que, segons expliquen les mateixes fonts, evidencia una clara voluntat d'intentar sumar al màxim nombre de sensibilitats i de punts de vista al nou govern comarcal. Cal recordar que Esquerra, després de les eleccions municipals, ha aconseguit sumar 10 consellers pel plenari del Consell, Junts 9 i el Partit Socialista 7. La resta del plenari estarà compost pel Partit Popular, amb 2 representants, 2 més de Vox i un pel Partit Municipalista Ara, un de la CUP i un del també municipalista Nou Moviment Ciutadà de Cambrils. Tot això per tancar unes eleccions municipals, però com bé saben, el pròxim 23 de juliol se celebren unes noves eleccions generals. Unes eleccions que es van convocar amb només 2 mesos d'antelació i en plenes vacances d'estiu. I això ha provocat que moltes persones no es trobin al seu municipi durant aquesta jornada i hagin de demanar precisament el vot per correu. El vot per correu es pot sol·licitar, de fet, fins aquest dijous 13 de juliol. Però saben com fer-ho?
Tot el país està cridat a les urnes el pròxim 23 de juliol, dia en què s'han convocat les eleccions generals. Així ho va anunciar el president del govern, Pedro Sánchez, després dels resultats de les eleccions municipals i autonòmiques del mes de maig. Una notícia que sorprenia gran part de la població, ja que per aquestes dates moltes persones tenien planejades les seves vacances d'estiu. És per això que s'espera que per aquestes eleccions augmenti molt considerablement el vot per correu. Per totes aquelles persones que no puguin o no vulguin anar a un col·legi electoral aquell diumenge, poden demanar el seu vot per correu fins aquest dijous, dia 13 de juliol, que podran dipositar a les oficines de correus fins al dijous 20, on s'haurà d'anar presencialment i presentar el DNI de forma obligatòria. Prèvia a això, s'ha de demanar l'imprès de sol·licitud de vot per correu a les oficines o presentar-lo via web. En aquest document s'ha d'indicar la direcció postal on vol que se li enviï tota la documentació electoral. Un cop el sol·licitant hagi rebut la documentació, exerceix el seu dret a vot i ha de tornar a portar aquest sobre a una oficina de correus abans del dijous, dia 20 de juliol. El termini per rebre la documentació electoral al seu domicili habitual és fins aquest diumenge 16 de juliol. Però si en el seu cas marxa de vacances abans de rebre aquesta documentació, si es tracta d'un viatge dins el mateix país, té l'opció de demanar que li reenviïn la documentació electoral a una altra direcció o oficina de correus. Cal remarcar que en cas de sol·licitar el vot per correu i que la seva petició sigui acceptada, evidentment no podrà votar de manera presencial en cap mes electoral el dia de les eleccions. I tot aquest increment de sol·licituds de vots per correu, els que més ho han notat són els treballadors de correus. Es preveu que aquestes eleccions 3 milions de persones votin abans d'hora perquè el dia dels comicis es trobaran de vacances i això s'ha vist traduït en el volum de feina que ha hagut d'assumir el sector. L'endemà de les eleccions municipals del 28 de juny s'anunciaven unes eleccions generals pel dia 23 de juliol i a partir del 30 de maig ja es podia fer la sol·licitud de vot per correu, empalmant així una campanya amb l'altra. Un volum de feina que ha afectat de ple els treballadors i treballadores de correus. Primer de tot perquè les seves vacances ja estaven planificades i s'ha hagut de reforçar la plantilla per assumir tot el desplegament. Els sindicats denuncien que tot i això, tampoc s'han complert tots els llocs de feina que se'ls havia promès. Van arribar a un acord amb el president de Correus, el senyor Serrano, que com sempre ens enganya i ens menteix, perquè resulta que van pactar 12.000 contractes de reforç, però resulta que aquests 12.000 contractes, 6.000 ja són de vacances del mes de juliol, a la qual solament han sigut 6.000 de reforç, veritablement, per això li van demanar que havien de ser 18.000. perquè havien de ser 12.000 de reforç, més els 6.000 de vacances. I com sempre juguen aquestes xifres, però surt a la tele dient que sí, que 12.000 contractes, que tal, però no és veritat. I també tampoc diu que la meitat d'aquests contractes molts són a mitja jornada. Tot plegat ha suposat una sobrecàrrega de treball pel sector. La campanya s'ha hagut d'assumir amb un temps molt limitat i amb un volum de correspondència molt gran, on a la feina habitual s'hi ha sumat no només els vots per correu, sinó també tota la propaganda electoral pròpia d'uns comicis d'aquest tipus. A les oficines les cues són més que evidents. Perquè es facin una idea, en les últimes eleccions hi va haver 1 milió de vots per correu al país i enguany es preveu que es tripliqui la feina i que aquesta xifra rondi els 3 milions de persones. Estem sobre els 2.600.000 sol·licituds de vot per correu. ¿Vale? En un principi, dic així, en un principi, aquí estaríem parlant, a la província de Tarragona, de la sol·licitud de vot per correu de 14.000, de moment, i et dic en un principi, perquè dic, no són dades oficials, perquè l'empresa, sol·licitat ja pel mateix president Serrano, el de Correus, ell ha dit que d'informació cap. Ell vol donar la informació després de que s'hagi acabat i a la sol·licitud de vot per correu. Amb tot, això se suma a les reivindicacions que fa prop de 4 anys que el sector reclama. Els sindicats lamenten la deriva precària que està agafant Correus, marcada sobretot per la reconversió i el desballestament del servei, així com la reducció de personal i la cobertura que poden oferir.
I a partir del pròxim dimarts 18 de juliol quedarà tallada la circulació de la TB3141, coneguda com a carretera de Misericòrdia des de Reus fins a la urbanització de Blancafort, en direcció precisament cap a la Vila Marinera de Cambrils. El tall serà fins al mes de setembre per enllestir les obres del carril bici que ha de connectar el nucli urbà de Reus amb el tenis Monterols i Blancafort i obligarà a fer un desviament per la carretera de Vinyols per a poder accedir-hi des de Reus. La circulació des de Cambrils cap a Reus, però, no es veurà afectada. A partir de la setmana vinent, concretament dimarts 18 de juliol, es tallarà un carril de la carretera de Misericòrdia, la TB-3141, a causa de les obres de construcció del carril bici entre Reus i Cambrils. Concretament, no es podrà circular en el primer tram en direcció a Cambrils, un tall que afectarà, entre d'altres, els veïns de la urbanització Blancafort i els usuaris del Club Tenis Monterols o el Club de Golf Aigües Verds, que hauran de fer un recorregut alternatiu més llarg. Els vehicles que vulguin incorporar-se des de Reus a la carretera de Misericòrdia o arribar fins a Cambrils hauran de fer-ho a través de la T11 fins a la sortida de Riudoms i fer el tram de la carretera T314 o carretera de Vinyols i fins a la carretera de la Sénia o TB-3142. La inversió en aquest primer tram de construcció del carril bici de la TB-3141 és de gairebé 2 milions d'euros. Les obres van començar el passat mes de març i el termini d'execució és de 5 mesos. A banda de la construcció del carril bici, es millorarà també l'enllumenat i el drenatge de la via. En aquest sentit, es preveu que la restricció de circulació s'allargui durant gairebé 2 mesos fins a principis del mes de setembre. La circulació des de la carretera de Misericòrdia en el seu enllaç a l'autovia A7 a Cambrils en direcció a Reus no es veurà afectada. I aquest matí, precisament, als jutjats de Reus s'ha dut a terme una concentració a les portes en suport als activistes antifeixistes del Priorat. En concret, declaraven per una denúncia d'una presumpta agressió que es va donar en una manifestació el passat mes de gener. Aquesta manifestació, de fet, era contra un partit d'extrema dreta que feia una trobada a Cornudella de Montsant en vista a les eleccions municipals. Els antifeixistes s'hi van manifestar per mostrar el seu rebuig cap a aquests moviments. Defensem que estem una mica fartes de que arribin discursos d'odi al nostre territori, perquè no forma part, no són benvinguts, no són naturals, no són autòctons, i llavors una mica això, no? El poder dir que aquí no passaran. I per aquest motiu estem aquí una mica, per també una mica reivindicar que tenim dret a manifestar-nos i a poder fer una concentració antifeixista, perquè no és delicte. Antifeixista. Ara sí, moment per fer una pausa per a la publicitat. Tornem de seguida amb més notícies. No marxin. Fins ara. El Club Deportiu Riudoms ja coneix els seus rivals de cara al curs vinent. Una temporada que arranca amb un canvi de nom de la categoria que passa a denominar-se Primera Nacional a Tercera Federació. El Logronyo, el Villarreal, l'Atlètic Balears són alguns dels rivals del conjunt del Baix Camp. El Riudoms ja coneix els rivals que es trobaran la quarta aventura a la Primera Nacional. Després de consolidar-se la quarta categoria del futbol estatal, que a partir del curs 23-24 passarà a anomenar-se Tercera Federació, el conjunt riudomenc s'ha vist enquadrat al grup 3 de la competició. Dels 16 equips, 7 són catalans: Sant Gabriel, Fontsanta, Fatjó, Seagull, Vic, Cornellà, Igualada i el mateix Riudoms. També hi haurà tres conjunts aragonesos: l'Estàdium Casablanca, el Saragossa i l'Osca B. El Son Sardina, l'Atlètic Balears B i el Collerense seran els tres representants balears. De Navarra hi trobem el Logronyo, del País Basc l'Oionessa, mentre que l'únic equip del País Valencià serà el filial del Villarreal. L'equip campió del grup pujarà a la segona federació, mentre que les tres últimes baixaran. A més, d'entre els sis grups de la competició, els dos pitjors quarts per la cua també descendiran. Tot plegat en un curs on el club vol mantenir el bloc del darrer any i ho ha començat a demostrar amb les 11 renovacions que han anunciat fins al moment. Júlia Bernet, Cinta Vilarroia, Andrea Bernet, Ingrid Ferran, Míriam Aguirre, Núria Descarrega, Laura Soler, Leti Vinyole, Abril García, Mariona Casas i Laura Mas continuaran a l'equip que un any més dirigirà Raül Lucha.
I un darrer punt de futbol, perquè Júlia Francesc s'ha convertit en la primera incorporació de la Fundació Futbol Base Reus de cara a la temporada vinent. La migcampista torna al club on es va formar després d'una temporada on no ha jugat per estudis. S'espera que Francesc aporti contundència i visió de joc al mig del camp reusenc. I canviem de qüestió perquè un any més ja han arrencat els casals d'estiu als clubs esportius de la ciutat. Amb només 3 setmanes al campus del Club Natació Reus Ploms ja compta amb uns 400 inscrits setmanals, entre els quals es troben nens i nenes d'entre 3 i 16 anys. Un cop acabada l'etapa escolar, són moltes les famílies que busquen un espai on els infants puguin socialitzar i gaudir d'activitats físiques. El Club Natació Reus Ploms disposa un any més del seu propi campus d'estiu, on es compaginen diverses modalitats per tal d'adaptar l'espai per a tothom. Dins l'oferta que ofereix el club s'inclou un casal multisport i un campus d'iniciació i tecnificació esportiva orientat a la pràctica d'un esport a escollir, entre els quals es troben l'atletisme, el pàdel, la natació, el bàsquet o el patinatge artístic, entre d'altres. A més, el club compta amb el casal Supera't, dirigit a les persones amb trastorn de l'espectre autista. El casal Supera't és un casal adaptat per nens amb autismes o altres trastorns, i també fem que sigui un esport inclusiu, llavors ells també es practiquen tant futbol com el handball, rugby, jocs de pilota, jocs dirigits. Intentem que comparteixin espais, per tant que sigui més inclusiu, i durant el dia, durant la setmana, fem una o dues activitats de que comparteixen espais i juguen entre ells. Només fa 3 setmanes que el casal es troba en funcionament, però l'ocupació ja és molt alta. Amb uns 400 infants setmanals, el nombre d'inscrits ja supera les xifres de l'any passat i s'espera que continuï creixent durant les pròximes setmanes. Estem molt contents amb el nombre d'inscrits, estem treballant sobre uns 400 nens per setmana, que és una valoració molt positiva, estem seguint la mateixa línia que l'any passat. Molts dels nens repeteixen, això ens fa estar contents amb la feina que estem fent, perquè intuïm que s'ho estan passant molt bé al casal. Durant el dia, els infants realitzen tota mena d'entrenaments i jocs, que es combinen amb activitats aquàtiques dins de la piscina per tal de combatre el calor. Molts dels participants repeteixen cada estiu, i és que per ells el casal és la millor opció, ja que poden gaudir de l'esport, a més de retrobar-se amb amics i conèixer nous companys. Passa temps amb els amics que hem fet aquí, sobretot perquè hem fet moltes amistats molt importants, i també perquè el temps que passem amb els monitors, que per exemple el nostre, que fa cada any que vem nosaltres, que és el Pol, i doncs estar amb ell també és molt guai, perquè ens ha ensenyat companyerisme, ens ha ensenyat la importància de l'esport, d'estar tots junts i el respecte, sobretot. El casal, que té lloc de dilluns a divendres, finalitzarà l'1 de setembre i les inscripcions romandran obertes per tots aquells que encara s'hi vulguin apuntar. Reus acollirà un any més el pròxim 21 de juliol la Fira de Sant Jaume. Aquesta edició, però, començarà i acabarà més tard per tal de poder disposar d'una temperatura més agradable i adient tant per la comunitat del públic, l'assistent, com dels animals. Amb l'objectiu de mantenir viva una de les tradicions més antigues de Reus, la Festa de Sant Jaume torna a la capital del Baix Camp. El certamen, que compta amb un programa orientat especialment als aficionats als cavalls i a un públic familiar, tindrà lloc els pròxims dies 21, 22 i 23 de juliol al Parc de la Festa. Enguany, i degut les altes temperatures, la fira començarà una hora més tard de l'horari habitual i s'allargarà fins a la 1 de la matinada per tal de gaudir d'un ambient més fresc. Es consolida com una fira nocturna, que també és important entendre això dins el món del cavall, tot i que ells estan posats, estabulats aquests dies amb una ombra perfecta allà al Parc de la Festa, però el concurs bàsicament és el que s'està intentant fer, és el més nocturn, i per això s'ha retrasat aquest any tot el tema d'horaris. Els cavalls seran novament els grans protagonistes de la Fira de Sant Jaume, on destaquen el concurs de salt d'obstacles, les passejades en poni per als més petits i l'espectacle equestre nocturn. No obstant això, el certamen compta també amb les altres activitats que tradicionalment la componen. Per una banda, cada nit a 8:45 se celebren els sopars a la fresca, amenitzats amb música, i com a novetat es comptarà amb la companyia de la Somera de Reus, el nou element festiu de la ciutat. Dins de la fira també té cabuda l'esport, amb la cursa de 10 quilòmetres, la cursa de portadors de sacs d'avellanes i la caminada seminocturna. Repsol t'ofereix el temps. Moment ara, com sempre, per veure la previsió meteorològica de les pròximes hores. Matí de dimecres, on la calor ha donat una mica de treva a primera hora, però cap al migdia el sol ha tornat a sortir i les temperatures han tornat a augmentar, encara que no han estat tan intenses com les d'ahir.
Aquesta tarda baixarà la calor, ja que el cel estarà enterbolit i, per tant, la sensació tèrmica disminuirà. Això sí, les màximes continuaran per sobre dels 30 graus. Demà dijous les temperatures tornaran a pujar i a Reus podem tenir màximes que arribin als 37 graus, unes màximes que també arribaran a altres punts de la comarca i del Camp de Tarragona. A partir de divendres, les temperatures continuaran sent altes, això sí, les màximes se situaran al voltant dels 30 graus, amb ràfegues de vent d'entre 5 i 15 km per hora. I acabem el Notícies un dia més amb apunts d'agenda. Demà, dijous, nova sessió de l'Altaveu Grans Lectors. A la Biblioteca Central Xavier Amorós acullen la sessió de lectura per a gent gran a partir de 11:45 del matí. En aquest cas, faran memòria amb la lectura El camí dels morts, del reusenc Xavier Amorós, una activitat organitzada amb la col·laboració dels casals de la gent gran de Reus. I continuem a la capital del Baix Camp perquè, com és tradició durant l'estiu, se celebren les festes de barri. Aquest cap de setmana és el torn del barri Mare Moles i els primers actes els celebren aquest mateix dijous. Començaran amb el pregó, un pica-pica i l'actuació de la coral Veus de la Terra a partir de les 8 del vespre. Divendres continuen amb la celebració amb un sopar a la fresca al Centre Cívic Ponent i culminaran dissabte amb el sopar de fi de festes i l'actuació del grup de sevillanes de l'Associació de Veïns del Barri i, a continuació, el ball de festa major a càrrec del grup Duo Mariluz. Tot com els comentàvem, al Centre Cívic Ponent de Reus. I amb aquests apunts nosaltres posem el punt final a l'informatiu. Recordin que poden seguir l'actualitat informativa a través de la nostra pàgina web, canalreus.cat, i també a les nostres xarxes socials. Gràcies per confiança, com sempre. Ens retrobem demà al migdia a les 2. Que acabin de passar molt bon dia.